Pues hem estat, el primer que hem arribat hem tingut un avís de foc amb un barco. A l'arribada només hem vist que veiem més barques al costat. El que han fet ha sigut protegir les barques, apuntalar aquesta per l'aigua que no s'anés de costat, i bueno, ens hem vist que no hi havia cap família dintre, no hi havia cap persona, i a partir d'aquí hem apagat el foc i ja està. És la situació que avui s'ha simulat a les instal·lacions de l'Escar del Port de l'Escala. Hi ha intervingut diverses dotacions del cos de bombers, de la policia local i dels Mossos d'Esquadra. El més important d'avui eren les tasques d'aïllament de l'entorn del vaixell afectat perquè el foc no es propagués. Per fer la simulació s'ha posat un aparell de fum a l'interior i s'ha posat en marxa el dispositiu d'emergència pertinent. En acabar s'ha fet una reunió per posar sobre la taula els detalls de l'operació. L'important és estar a punt per quan es doni una situació real. L'objectiu sobretot nosaltres és que si hi ha gent, treure la gent. Si no, els vents, les barques que hi ha al costat, intentar que no es cremin i a partir d'aquí intentar apagar la barca o refrigerar-la. Es fan sovint aquests simulacres? Sí, últimament s'estan fent a diversos ports, sí. Després, a l'hora de la pràctica, es nota aquesta feina prèvia? Sí, es nota molt, sí. A veure, en aquest tipus de situacions, quins cossos intervenen? Els cossos de seguretat són els Mossos d'Esquadra, policia local, els encarregats d'aquí de seguretat del port, i els bombers, sobretot. Sort que només ha estat un simulacre. Sí, també és veritat. Però de totes maneres, així estarem més preparats.